Dóna-li, vinga, en el bocata, dóna-li el bocata, dóna-li que en el bocata, que sonen millor. Bombo, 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 cap. Dóna-li fort, vinga, amb força. Tira-li en ritme, vinga, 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 vinga. Dóna-li en ganes, ahí estem, molt bé. Tira-li, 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 tira-li. Molt bé, vinga, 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 vinga. Amb força, amb més ritme. Hola, esteu a la Bombo Camp. Davant, tens el bombo davant. Ai, ai, molt bé. Vinga, tira-li. Amb el cap, amb el que siga. Ahí estem. Ai, molt bé, el ritme. Ahí estem, els dos, a quatre mans, sensacional. Vinga, tira-li, tira-li, tira-li. Gràcies a tots per participar a la... Bom, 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 bom.